Divendres, temporada 2009-2010. Una paròdia basada en errades reals. Degut a l'alt contingut d'errades lingüístiques, no en recomanem la visió als menors de 14 anys, als més grans de 55 amb malalties cardiovasculars o a persones amb un alt nivell de sensibilitat lingüística. Doncs què? Aniràs a Cerdanya cada setmana? Sí, me n'hi vaig així que acabem el programa. Tu també hi puges? Sí, però demà. M'acompanya i el gos. Ah, doncs podríem anar d'excursió a Font Romeu o sopar junts a Palau dissabte. No, què passa? Deixeu-nos sortir! No, però començar nosaltres! Som els presentadors! On està? Anna! Voy! Ja esteu aquí? No me n'havia enterat. Oh, com pots menjar-te això? No vull més. Ho voleu provar? Oh, no vull, gràcies. Doncs ho tiro. Sap raro i m'està sentant malament. Has averiguat què porta? Va. Ostres, quin desperdici! Això, tira, o te repetiràs de no haver-ho fet. Ei, nois! Oh, quin susto más recatudo! Quasi m'agafa algo! On són els presentadors? M'han trucat i... m'han dit que avui no podrien venir perquè tenien un enterro a la Cerdanya. M'han dit que presenti jo el programa i... per què no, no? Bueno, jo el podria fer més modern, amb més desparpajo, més xulo. A més, ells parlen massa bé català per presentar un programa de tarda. Encara que des que estan amb mi, Déu-n'hi-do, Però necessitem fer un programasso per aquells que estan a casa. I jo, doncs mira, parlo el català de carrer i... Perdona, de quin carrer parles? Al meu carrer no parlem així. Ei, que ara s'ha posat xulo. Cuidado, que aquí, quan no hi són ells, el jefe sóc jo. Toma ja! Ojo, millor que et callis, que si no la liarem. Feu el que vulgueu, no sé com us deixen currar una televisió de qualitat com aquesta. Currar? Has dit currar? Ara sí que m'has decepcionat. Ho veus com no parles tan bé com dius? És que m'encomanareu fins i tot en Pompeu Fabra. Au, nois, cadascú al seu lloc, que comencem. Vale. Va. Divendres, dissabte, diumenge, cada dia és Catanyola TV3. Ataquen la xapa, la rebenten, la nostra llengua no queda res. Hola. Avui anem a parlar d'uns temes molt interessants. Anem a veure quins són. Ja us heu enterat que Mel Gibson té varios... volia dir un mogollon de fills. I clar, tots pensaven que ja en tenia prou, però de repent hi torna. I és pare per octava vegada. Anem a veure una foto. Ai, que mono! Quin pedazo de fill! Ai, va tot suelto? Anna, al tanto amb els nadons. Val. Però no sé quants milions d'euros s'haurà de gastar a la guarderia. I al tanto amb la grip A. Sembla que aquesta malaltia s'estigui propagant per tot Catalunya molt ràpidament. I sembla que la vacuna no podrà ralentitzar-la. I avui anirem a parlar també de les senyals de trànsit. Sembla que l'únic set al passo que hi ha aquí al cul,
un poble islandès. Es troba just davant d'una autopista. I ojo, que just després arriba una rotonda. En sèrio? Pues anirem a veure com aquests lletreros condicionen els islandesos. I us asseguro que us cagareu de risa. Puc dir 2 paraules? Jo crec que avui ens riurem tot el rato. Anirem a parlar amb el jefe del Departament de la Llengua de TV3. Que ens anirà a explicar les queixes rebudes darrerament sobre el nostre programa i sobre l'accent oriental dels sectors de les veus del Pamano. Què? Sobre el nostre programa? Que nosaltres fem fallos? I la gent ens envia queixes? Oh, quina barra que tenen! Bueno, de tant en quant fem, Anna. En sèrio? Bueno. I per últim, el que nosaltres en diem l'alegria de la huerta. Ja el veieu de peu, és en Jordi, en directe des de Flix. Què tal, Jordi? Hola, Anna. Aquí tot molt bé. Anirem a Flix més tard. Ara estem a Santa Eulàlia, al poble dels Montsolís, buscant algú que ens convidi a casa seva i ens prepari el postre d'aquest llibre que veieu. Ho han de fer en 15 minuts, o sigui que han d'anar a tope. Menys mal que aquí tenim aquest davantal perquè no se salpiquin. Clar, mentre vosaltres parlàveu per aquí ha passat de tot. Una noia despampanant, el guaperes de turno, un matón, cuidadín, i un home que robava carteres. Aquest pillarà catxo. Miri, aquí hi ha una iaia. Bona tarda. Amb vostè hem rissat el riso. Caram, com badalla. Es nota que aquesta nit no ha dormit a cama solta. Perdoni? Es nota que vostè no ha dormit a cama solta. Ai, no l'entenc. Jordi, potser és estrangera. Estrangera, eh? Jo no en sóc d'estrangera. Jo sóc de la ceba. D'on? D'on diu que és? Estic a punt d'arribar al desespero amb aquests estrangers. Collons d'estranger! Jo no en sóc d'estrangera. Jo sóc catalana. Ho entens? Jo sóc catalana. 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 Joan Solà, Premi d'Honor de les Lletres Catalanes. El català és una llengua malalta. Molts programes de ràdio i televisió adopten impunement el pastitx lingüístic des de fa dècades. Amb el poder que tenen els mitjans, no es tarda ni una setmana en escampar una paraula. El segon dia de dir-la ja no estranya ningú, i el tercer ja tothom es pensa que hi és de sempre. La llengua d'aquest país no pot i no vol sentir-se ni un minut més una llengua degradada. Si t'estimes la teva llengua, lluita per la seva salut. Perdoneu, això de dormir a cama solta és l'única errada que ens hem inventat. Però no patiu, que d'aquí a 5 anys TV3 ja ho haurà acceptat.